L'Ibars d'Urgell ha estat seu aquest diumenge de la tercera jornada de la Lliga de Lleida de Bitlles Catalanes, amb l'enfrontament entre l'equip local, el Club Bitlles Ibars i el Club Bitlles Palou. Les bitlles catalanes són un joc tradicional català, del que ja es té constància escrita a finals del segle XIV, tot i que es creu que va arribar a les nostres terres de mans dels soldats romans. Actualment està vivint una segona joventut després d'estar prohibit durant la dictadura. Les bitlles van ser un joc de carrer per a tothom. Avui, ja convertides en un esport federat i reglamentat, no perden el seu caire tradicional i popular, que fa que formin part de la nostra cultura. Bé, les bitlles catalanes és un esport, un joc tradicional convertit avui en esport, molt senzill de jugar. La base del joc simplement és un joc de punteria. Es tracta de, mitjançant el llançament d'uns bitllots, intentar deixar dreta una de les 6 bitlles de les que consta el joc. Aquesta seria la base del joc, que és molt senzill. Després una partida de competició, una partida de lliga, doncs ja es fa per equips. En aquest cas, a la Lliga de Lleida, els equips són de 8 jugadors i cada jugador llença fins a 9 tirades. 9 tirades per jugador, dividides en rondes de 3 tirades. L'equip que suma més punts, fent la suma de punts que hagin aconseguit els jugadors, és el que guanya. Es puntua si deixes una bitlla dreta, li diem fer bitlla, són 10 punts. Totes les altres jugades que puguis fer seria un punt per bitlla tombada, és a dir, si les tires totes, si tires les 6 bitlles serien 6 punts, si en tires 4 serien 4 punts. Llavors un jugador, el màxim de punts que pot fer en una partida són 90, ja que són 9 tirades, si cada vegada aconsegueix fer el 10, serien 90 punts. Aquesta modalitat esportiva té una gran importància a les comarques de Ponent. La Lliga de Lleida està dividida en 3 categories, primera, segona i tercera. Cada categoria té 2 grups diferents i és un total de 64 equips que pertanyen a 54 clubs diferents de diferents comarques. Ja estàvem molt implantats a Lleida, ara estem creixent molt també a Girona i a Tarragona, a Barcelona també estem implantats. Tenim llicències de competició amb bitlles catalanes més de 2.000, que estan jugant pràcticament cada cap de setmana, 6 lligues, més una lliga nacional. El que volem és que el màxim de pobles possibles tinguin un camp de bitlles i puguin participar. Un esport que és nostre, que és català, el que volem és que la gent practiqui esport a través de les bitlles catalanes. I el que també estem fent ara és implantar escoles. És a dir, que molts clubs també tenen escoles per poder treure a la gent jove. La tirada entre l'Ibars i el Palou enfrontava el primer i el segon classificat del grup B de la primera divisió de la temporada passada, i la gran qualitat dels seus tiradors s'ha vist reflexada al llarg de tot l'enfrontament, que ha canviat de dominador diverses vegades al llarg de la partida. Pere Moixí, del Club Bitlles Palou, ha assolit la totalitat dels punts que es disputaven, tot i que això no ha servit per endur-se la victòria cap al poble de la Segarra. Fer 90 punts és fer el total del màxim que es pot establir una tirada. El màxim de punts que es pot fer, vull dir, a partir d'aquí ja no es pot superar ja. Són 10 punts cada tirada, que són 9 tirades, de 10 punts cada una, i bueno, no surten sempre i aquesta vegada, doncs mira, surt un dia especial i surten. Complert uns 90 punts que sempre són de bon agrair, però mira, no s'ha dit per res, un altre dia serà. Anàvem molt bé a la primera tirada, que es guanyàvem de 19 punts, després la cosa s'ha complicat, hem anat estabilitzant bastant la segona partida, bastant igualats, i al final hem superat, vull dir, bueno, és un joc i no hi ha res més a fer, un altre dia serà. L'Ibars ha fet 571 punts, 43 bitlles, i el Palou n'ha fet 548 i 40 bitlles. Guanyador l'Ibars. La pròxima jornada de la Lliga de Bitlles Catalanes de Lleida enfrontarà a l'Ibars amb el Torà i al Palou amb el Lloret Equine de Cervera.